Us presento aquest llibre que acabo de publicar, que es titula La posesión, un estudio desde el Código Civil de Catalunya. Em fa molta il·lusió perquè és un treball d'anys sobre una institució clàssica del dret civil i que, a més, va ser el meu projecte de recerca pel concurs a la plaça de catedràtic d'aquesta facultat. La possessió s'estudia en aquest llibre des de la seva regulació en el Codi Civil de Catalunya, però es prenen com a referència materials històrics i també especialment materials del dret comparat, de manera que se suggereixen moltes idees i molts punts de vista sobre el fenomen, sobre la institució de la possessió. Segurament la característica més important del llibre, l'aportació més important, és treballar sobre la idea que pot semblar paradoxal de la desmaterialització de la possessió, que sempre pensem com un contacte físic amb la cosa, però en realitat la possessió es refereix més aviat al control sobre la cosa que posseïm, de manera que tenim una possessió, podem parlar-ne com una possessió plenament desmaterialitzada, però segueix les pautes que ja des del dret romà venien marcant aquesta institució.